Doncs això és un acord en la negociació que hi ha hagut de les esmenes per aprovar els pressupostos de l'Estat. Hi ha dos elements interessants. Un, la xifra, els projectes, que són 384 milions per la Nacional 2 al Maresme, actuacions de millora de la connexió de l'AP7 i l'AP2, 250 milions, i 260 milions de millora de l'eix pirinenc. Però el que passa és que per primera vegada l'Estat fa una encomana de la gestió a la Generalitat, de tal manera que la Generalitat tindrà més força o tindrà més mecanismes per garantir una cosa que els últims anys sempre s'ha denunciat des de Catalunya, que és que l'èxit no és aconseguir que l'Estat t'inclogui en el pressupost una determinada inversió, sinó que ho faci, sinó tenir les eines per garantir que ho faci. La inversió, el nivell d'execució del pressupost de l'Estat a Catalunya és molt més baix que el de l'Estat a Madrid, per exemple, i aquí molts cops la Generalitat no tenia aquestes eines per garantir l'execució d'aquesta inversió. I per primera vegada, en aquesta negociació del pressupost, s'ha aconseguit que hi hagi aquesta encomana per garantir l'execució.